La família Emili Martí regenta aquest espai singular de Menorca des de l'any 2005. Situat a mig camí entre Maó i Alaior, el zoològic ha anat ampliant la varietat d'animals i espais any rere any. A dia d'avui disposa ja de 20.000 metres quadrats destinats a allotjar els animals i uns altres 20.000 per a la pastura d'espècies autòctones. Lèmurs, cangurs, serps, moneies, tortugues, macacs o cabres són algunes de les diferents espècies que s'hi poden trobar. Se va començar com una granja d'animals autòctons i després la gent duia exòtics que havia trobat, que tenia casa seva i no se podia atendre, circs que tancaven, maltractaments. I bueno, vam començar a trobar-nos amb una col·lecció un poc més exòtica i vam començar a fer espais per a cada animal. Les valoracions que els visitants del centre han anat deixant al portal TripAdvisor demostra la qualitat de les seves instal·lacions i la proximitat de la gent amb els animals. Està molt bé perquè pots tocar els animals, això a nosaltres no passa, no? Els veus de lluny. M'ha gustado mucho la zona de las serpientes, ya sí. Que las puedes coger, puedes abrazar con ellas y todo. Sí, es la primera vez que vengo, que estamos de vacaciones en Menorca y la verdad que me ha gustado mucho el sitio. Hemos pasado una buena tarde y lo que más me ha gustado han sido los canguros. Porque puedo tocar las cabras. El lloc de Menorca obre 10 mesos a l'any, però és durant l'època d'estiu quan rep el major nombre de visitants.